Avui us presentem aquest pis de 4 habitacions a la zona de l'hotel de Sant Pol de Mar. Passeu, sisplau. Ens trobem primer en el rebedor, que a la vegada fa la funció també de distribuïdor de les dues zones, i en aquest cantó d'aquí ens trobem amb 2 habitacions dobles. Tenen finestra a carrer, la qual cosa els dona molt de llum, i aquí tenim el bany principal amb plat de dutxa i també amb ventilació. Seguint el distribuïdor, aquí tenim la tercera habitació. Aquesta dona a cel obert i també amb un espai ampli per dos llits. I aquí ja aniríem a la zona de dia. Penseu que aquí tenim la quarta habitació, que és més individual, i aquesta quarta habitació, com que tenim aquí paret mestra, el qui no necessiti tantes habitacions també es podria fer tot un sol espai amb la sala d'estar menjador que ara visitem i aquí la cuina, que també té accés directe a la terrassa, al igual que la sala d'estar menjador. Aquesta terrassa tens un espai que pots gaudir per menjar fora, és prou allargada i això et permet que tinguis amb una banda el safareig, aquí amb la caldera també de gas, que fa la funció de l'aigua calenta i també calefacció, i a aquesta altra part que també podeu fer una zona per guardar coses. Espero que aquest pis us hagi agradat i qualsevol dubte que tingueu podeu contactar amb nosaltres a través de la nostra web o a les xarxes. Gràcies.